visc en un poble que es diu Sant Jordi, també. Aleshores, bé, tot es posava en línia, d'alguna forma. Però els reptes a mi m'agraden. Aleshores, vaig acceptar el repte. Em sembla que és una història que dona molt de si. I un dels primers records que tinc és quan encara hi havia inundacions a Girona, encara s'havia de fer la reconducció de Bunyà al Ter. Jo vivia allà al costat dels Quatre Cantons, que era el primer lloc on s'inundava Girona, a Part Vella. I allà hi havia la llibreria, evidentment. I un dels primers records que tinc en 4 o 5 anys és a les tantes de la nit, aquelles hores que jo mai estava despert perquè estàvem dormint, mirant pel balcó, veient com l'aigua ho arrossegava tot, també els discos de la botiga del davant, que davant tenia una botiga de discos, Can Coll, i els electrodomèstics, i tot eren corredisses i crins a l'escala de casa per salvar llibres i pujar-los cap als pisos de dalt, no? I el que no se salvava, i les llibretes i tot plegat, doncs al cap d'un parell de dies, un cop s'havia tret el fang del carrer i tot plegat i era transitable, es feia mena de mercat. Sóc un sant, sóc només un nen que s'ha anat fent gran. Ni tu ets tan valent, ni jo tan covard. Tan sols tinc un llibre i una flor a les mans. Puc semblar un soldat, puc semblar un gegant, però t'ho juro, drac, només sóc un infant. Puc cantar cançons que no has escoltat, contes perduts per por a la veritat. Sóc un infant, ni tu ets tan valent, ni jo tan covard. Tinc només un llibre i una rosa al nas. Tu potser ets un drac, jo no sóc un sant.